De les muntanyes i de més enllà, els Teletubbies venen a jugar. 1, 2, 3, 4. Els Teletubbies. És l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies, és l'hora dels Teletubbies. Tinky Winky, Tinky Winky, Dipsy, Dipsy, Lala, Lala, Po, Teletubbies, Teletubbies, Wayne. Hola. hola. Tinky Winky, Dipsy, Lala, Po, Teletubbies. Teletubbies, una basada. Uy, uy, uy. On s'han ficat els Teletubbies? L'ouet Frederic va pujar a un arbre gros. Com que només era un ou, va caure de tos. Ni els homes, ni les dones d'un regne tan ric aconseguiren reconstruir l'ouet Frederic. Com dius? Sí, L'ouet Frederic va pujar a un arbre gros. Com que només era un ou, va caure de tos. Ni els homes, ni les dones d'un regne tan ric aconseguiren reconstruir l'ouet Frederic. Uy, uy, uy.
Dipsy! Lala! Anem a jugar amb les barquetes. Veniu i veureu. Jugant amb les barquetes. Espai, que l'aigua està freda. Cadascú ens hem fet la nostra barqueta. Amb un tros de suro, un tros de tela I un palet. i floten! Veritat que són bonics? Està freda, però acabem tots dins de l'aigua. Mireu, ha començat la cursa. Estes dos van guanyant. Però per poc de temps. Se'n va massa lluny. Ja no podem agafar-les. Adeu, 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 adeu. Més, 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 més. Hola, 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 hola. Anem a jugar amb les barquetes. Veniu i veureu. Jugant amb les barquetes. Espai, que l'aigua està freda. Cadascú ens hem fet la nostra barqueta. Amb un tros de suro, un tros de tela I un palet. i floten! Veritat que són bonics?
Està freda, però acabem tots dins de l'aigua. Mireu, ha començat la cursa. Estes dos van guanyar. Però per poc de temps. Se'n va massa lluny. Ja no podem agafar-les. Adeu, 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 adeu. Un dia, a Teletubilàndia, Po va caure del llit. Ah, no. També va caure de la tubitaula. Ah, no. Ui, ui, ui! Va caure mentre feia uns ajustos. Oh, no. Una basada. Tinky Winky observava els conills quan Po va caure del seu patinet. Fighty, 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 fighty. Oh. Oh, no. Oh, no! Po ha caigut del patinet. I Tinky Winky també va caure. Lala va vindre a ajudar. Hola. Oh, no. Però Lala també va caure. Dipsy va vindre a ajudar.
¡Hola! ¡Uy, uy, uy! Oh, no! Ara tots els Teletubbies han caigut. ¡Uy, uy, uy!
Tinky Winky. És l'hora del tubiadeu, és l'hora del tubiadeu, és l'hora del tubiadeu. Ay, no. Adeu, Tinky Winky. Aeu. Adeu, Dipsy. Aeu. Adeu, Lala. Aeu! Adeu, Po. Aeu! No. Adeu, Tinky Winky. Adeu, Dipsy. Aeu. Adeu, Lala. Aeu! Adeu, Po. El sol ja se'n va. Els teletubis diuen adeu amb la mà. Aeu. Aeu!